El Partit Socialista va presentar la seva proposta per la reforma de les pensions a un grup de jubilats de Tortosa el passat divendres al casal de la gent gran de Ferreries. Ho va fer Mercè Perea, diputada del PSOE al Congrés dels Diputats i portaveu dels socialistes al Pacte de Toledo. Perea va defensar que cal construir un nou sistema de pensions amb garanties per afrontar el futur dels joves. És a dir, tenim un càlcul que el 2055 la despesa comença a baixar i el que hem de fer és saber com revertim aquesta despesa que en aquest moment, per exemple, Espanya està per sota de la resta de la Unió Europea. El fons de reserva o l'estalvi que es diu, no? La hutxa de les pensions, d'aquests 67.000 euros que eren 67.000 milions d'euros que era el 2011, en aquest moment queden 8.000 i poca cosa més, però sabem que això tenim capacitat de revertir-ho. Per què? Doncs perquè s'ha de fer una política fiscal molt més efectiva i, evidentment, un repartiment de les càrregues, de les despeses, d'una forma més efectiva. El Partit Popular no ha fet res en aquests 7 anys, senzillament ha deixat caure el sistema de protecció social, però tot i una recaptació rècord que diu la ministra que existeix, doncs tenim un forat a la seguretat social i és senzillament perquè al Partit Popular no li interessa un sistema públic de pensions, sinó que senzillament li interessa anar dirigint a la població als sistemes de plans privats de pensions. El Partit Socialista, igual que Podemos, proposa pujar l'impost de societats a les entitats financeres per destinar-ho a despesa social. També una revalorització anual de les pensions per sobre de l'1,25%.